Un poble és la seva gent, els seus paisatges, la seva història, les seves arrels, els seus comerços, la seva gastronomia i la seva identitat. Compra al costat de casa. Avui, més que mai, compra a Pollença. Un producte local és molt important i la gent s'ha de conscienciar de la importància que és consumir en un municipi per conservar la nostra riquesa, el nostre patrimoni, conservar els oficis, que no se perdin els oficis, per si no es perillen i comencem a perdre cultura i la vida de poble. No? Aquesta situació del Covid-19 el que ha fet és accelerar això i la gent ha respost. Hi ha una mentalitat ara diferent de fa un parell de mesos que la gent sabia que s'havia de comprar producte local, però no ho feia. No ho feia, per el meu punt de veure, el que hauria de fer, perquè hi ha plataformes online molt potents i utilitzant aquestes plataformes en vez d'anar a un comerç local. I això ho ha accelerat. I jo crec que no queda volta de fulla anar cap en aquest sentit per poder conservar el lloc de feina, la riquesa i per continuar. També les empreses s'han hagut d'accelerar a nivell tecnològic. Clar, nosaltres, gràcies a que tenim aquests deures fets, hem pogut vendre online. I no vull dir que la tenda física hagi de desaparèixer, perquè és molt important. Quan vas a una tenda física tens un tracte personal, és més calent que el que pugui ser una tenda online, no? Però és molt important tenir un altre canal de venda, i ara més que mai, perquè els comerços de Pollença també puguin oferir productes tant d'una manera més fàcil, tant aquí local com a de fora. Ja ha de ser per la gent, per valorar la nostra feina. Bé, nosaltres hi posàvem tots els esforços en fer un producte de molta qualitat. Ens miràvem un centímetre, ens miràvem quan fem un disseny que estigui el més perfecte possible, perquè tenim molta sensibilitat per les teles, per el producte, i volem fer un producte que sigui el més perfecte possible. I això, clar, requereix molt de temps, de fer les coses bé. Aquesta tela és una tècnica que va venir de la ruta de la seda, ja de fa segles, i gràcies també a en Martí Vicens i a Antònia Catllom, que va ser la tercera generació, van reinventar i van donar un canvi de disseny en aquest tipus de tela. És una tela artesana, teixida a la plana, on se treballa els dibuixos a l'ordit. Que convidam, ara no, però quan passi la situació, si hi ha molta gent que vulgui veure com se fan les teles, ho podran fer. Un poble és la seva gent, els seus paisatges, la seva història, les seves arrels, els seus comerços, la seva gastronomia i la seva identitat. Compra al costat de casa. Avui, més que mai, compra a Pollença.